El Gran Teatre de Liceu acull aquesta temporada el Mite i Tragèdia de Electra i Èdip, un programa que combina l'oratori d'Edipus Rex amb la suite de l'òpera Electra. Els textos de Sòfocles coincideixen dos dels compositors més brillants del segle XX, Igor Stravinsky i Richard Strauss, i amb dues obres composen un mosaic musical on conviuen tot plegat l'òpera, la cantata i l'oratori. Edipus Rex d'Igor Stravinsky i escrit per Jean Cocteau va ser ideada completament en llatí amb l'objectiu d'evitar vulgaritzar l'espectacle, tot i que Cocteau va decidir introduir una narració sobre l'epopeia d'Èdip en l'idioma del públic que, en aquesta ocasió, serà el català. Donat que va ser estrenada a París sense cap tipus de finançament, es va presentar com un concert i l'alternança dels idiomes va captivar el públic. Aquesta obra ens submergeix a la dramàtica vida d'Èdip, que tot i que vol fugir de la profecia que deia que mataria el seu pare, acaba complint-la inconscientment, demostrant que és impossible escapar del destí. La seva única sortida és fugir del seu regne. Per una altra banda, Electra de Richard Strauss, òpera de la qual en aquest concert podem gaudir d'una suite que recull alguns dels seus moments musicals més interessants, reflexiona sobre la venjança com un propòsit vital que guia els actes de la protagonista per fer justícia sobre la mort del seu pare Agamèmnon, a mans de la seva mare i l'amant d'aquesta. Però és cert que darrere d'aquest assassinat que Electra vol venjar, ja hi havia un instint de revenja. Agamèmnon va sacrificar una de les seves filles. Josep Pons serà l'encarregat de dirigir aquestes dues tragèdies gregues, escrites en temps i forma per Sòfocles, que inundaran el Gran Teatre de Liceu amb la mitologia més antiga. T'atreveixes a viatjar fins a l'antiga Grècia?